La jornada de diumenge de Festa Major a l'Hospitalet de l'Infant va començar amb una sessió d'aigua gym a la platja de l'Espigó a càrrec de la Fina Navarrete i el DJ Òscar Sánchez. I és que els primers actes organitzats per aquest dia es van haver de suspendre. El tir al plat perquè el municipi es troba al nivell 3 del Pla Alfa per risc extrem d'incendi forestal i els inflables refrescants a causa del vent. Així van ser molts els i les banyistes que es van apropar per gaudir una estona d'esport i de música a l'aire lliure. Ja a la tarda el campionat d'escacs ràpid va plegar jugadors i jugadores, a més de les seves famílies, a la plaça dels Pins a partir de 2:45 de la tarda. En aquesta ocasió, i per primera vegada en les festes de Sant Roc, es tractava d'una competició sub-12. Des del club ja fa temps que el nostre enfoc està en treballar la cantera del club. La pandèmia ens ha fet molt de mal i clar, hem tingut moltes baixes i un club sense cantera no té futur. Llavors aquest és el principal objectiu. L'altre campionat que es feia, el Pere Coromines, no es deixarà de fer, és a dir, en el futur ho continuarem fent, és a dir, perquè és un campionat que ens escriu molta gent, ens han enviat moltíssims correus de molta gent que venia a jugar a aquest campionat i es tornarà a fer. En total van participar 25 infants, 7 d'ells del Club d'Escacs de l'Hospitalet de l'Infant. Han vingut d'Amposta, de Montblanc, de Reus, de Valls, de Cambrils, és a dir, de molts puestos, perquè els escacs bases aquí a Tarragona es treballa moltíssim i hi ha molta canalla que té moltes ganes de jugar. I al final 25 nens està superbé, un agost, no? Amb tota la calor que fa i molt contents de la gent que s'ha apuntat. És un sistema de joc de 6 rondes per poder fer-lo en un format de tarda, d'unes 2 hores, 3 hores màxim, i són 5 minuts més 3 segons d'increment en cada jugador. Els nens i nenes guanyadors es van emportar 3 trofeus per als primers classificats, medalles per la resta i també es van sortejar 4 llibres. Després dels escacs va ser el torn de les penyes, on es van organitzar activitats com ara un futbolí humà, un splash diana i una gimcama. I cap a les 6 de la tarda els primers gegants arribaven a la plaça Berenguer d'Entença per fer la plantada de la 34a trobada gegantera de l'Hospitalet de l'Infant. Hauria de ser la 35a, però com que el 2020 no en vam poder fer, és la 34a trobada gegantera, sí. Després de la pandèmia, realment, el que hem procurat és no forçar la màquina humana, que realment és el tresor que tenim en qualsevol colla, no? I volem anar a poc, no passa res si tenim poques colles, l'important és que ens sentim a gust, que la gent vulgui fer-ho, pugui sortir, perquè verdaderament tenir 9 colles aquí vol dir que tu vas a 9 municipis diferents també, i com veieu n'hi ha que estan molt a prop, però n'hi ha que estan molt lluny. La trobada va comptar amb els capgrossos de Vandellós, els gegants del barri de les Corts portats per la colla gegantera de Molins de Rei, els gegants de les Borges del Camp i les Borges Blanques, els gegants de la colla Tota l'Endenga de Cambrils, els gegants de Mora la Nova, els gegants de la colla Fènix de Reus, els gegants Drac d'Or de l'Hospitalet de Llobregat, els gegants de Sant Carles de la Ràpita, a més dels gegants de l'Hospitalet de l'Infant amb una baixa. No podem comptar amb el cavallet. Just després de la cercavila del pregó se'ns va trencar un dels enganxes de la roda, però amb tan mala pata que va arrencar la fibra de vidre, és a dir, impossible és que ni tan sols bellugar-lo. L'haurem de bellugar a pes per portar-lo a l'artista i que faci els arranjaments oportuns. Serà llàstima, però el tindrem al cor, igual que el vam tenir ahir, que tampoc no va poder sortir. Així cap a les 7 de la tarda va començar el ballar gegants pels carrers del poble i els gegants van començar a ballar i desfilar seguits dels seus tabalers i d'un bon nombre de veïns i veïnes que els acompanyaven. I a 2:15 de la tarda, totes les colles van retornar a la plaça Berenguer d'Entença per tal de fer la ballada final de gegants, seguida d'una polca ballada pels i les integrants de les diferents colles.
L'esport també va tenir el seu moment el diumenge de Festa Major amb el partit de festes de Sant Roc 2022 entre l'equip local de l'Hospitalet de l'Infant i el Pardinyes de Lleida, que va finalitzar amb victòria dels segons per 2-1. Abans de començar, la pregonera de les festes d'enguany, la Gemma Àrias, va fer el xut d'honor. I a la nit va arribar el moment d'un dels actes més multitudinaris de les festes, la Brassa Catalana, que va plegar més de 650 veïns i veïnes a la plaça Coll de Balaguer per tal de sopar plegats i gaudir del concert posterior amb l'orquestra Costa Brava. A més, l'acte tenia un caire solidari. Mai havíem sigut tanta gent. També agrair a les penyes que han col·laborat en tots els actes, però avui també han estat ficant taules i cadires i com podeu veure, tot un èxit. Sabem que s'han quedat moltíssima gent també per a vindre al sopar, a part de que volem estar al sopar, sobretot per a on era, que era per a la Lliga contra el Càncer. Al final hi ha la finalitat de recaudar diners per a la Lliga contra el Càncer i aquest sopar és per aquest motiu. A part de que volen actes festius, però també la gent es volca per l'acte tan solidari com és la Lliga contra el Càncer, que la nostra presidenta és la pregonera aquest any. En total es van recaptar més de 1.100 euros per la Lliga contra el Càncer. La nit va continuar amb el ball a partir de les 12 de la nit amb la mateixa orquestra Costa Brava i després amb sessió de DJs a la zona de les Penyes.